primera prova, dorsal número 1. Gavi Plata. ¿Cuántos pollos he hecho? Gavi Plaza primer, Àlex Molina segon, Gavi Sierra al tercer. Primer, segon i tercer classificats, després de les resolucions tècniques de la cursa del mes passat al circuit de Fuera. Bravo! Categoria en el dia d'avui, categoria amateur, avui aquí al cartòdrom. Tercera posició per Àlex Molina. Després que amb el podi. Sierra, Molina i Plata. Venga, dale, coño. Dale. Sí. Una setmana primera al podi de la cursa de la categoria amateur, celebrada avui aquí al cartòdrom. I comencem cridant el tercer classificat. Un tercer classificat que s'emportarà una segona copa cap a casa. Busca l'aplaudiment per Àlex Molina. Primer la foto. Mira el campeón. Categoria amateur.